Sí, les sensacions dels entrenaments són molt bones. La veritat és que portem unes setmanes treballant dur, treballant fort i preparant-nos d'una forma molt progressiva. Sempre ho sol ser, però especialment progressiva aquesta pretemporada, doncs per fer una posada a punt amb la precaució necessària després de tants mesos d'aturada. Penso que ha anat molt bé. Sí, evidentment amb l'entrebanc de no haver pogut disputar aquest partit amistós, que a nivell tècnic sí que és un inconvenient important. Com a entrenador sempre m'agrada, com així ha sigut cada pretemporada, fer 3-4 amistosos almenys, no? I en aquest sentit no hem pogut fer. Evidentment són moments molt especials en què estem vivint i que s'ha de prioritzar, doncs, en aquest cas, la seguretat i la salut, no només dir-ho, sinó complir-ho, i en aquest sentit doncs, molts amistosos no han sigut possibles i l'últim, que sí que quedava pendent, doncs, tampoc va ser possible perquè vam arribar una setmana molt carregades, amb jugadores que no era prudent disputar un partit per com estaven de carregades. Com tu bé dius, Paula Ferrari tenia una microrotura muscular, de la qual doncs, ja està recuperant-se bé. Avui ja ha entrenat i així, però clar, just en aquell moment ens va enganxar i per tant tampoc vam poder disputar aquell partit. I en aquest sentit doncs, és evident, no? Que això és un entrebanc important del qual ja hem d'oblidar, perquè ja només tenim la ment posada amb el partit del Cadí la Seu d'aquest diumenge, i a partir d'aquí doncs, estem satisfets del treball, del que depèn de nosaltres, que és aquest treball que hem fet durant aquestes setmanes. Ha sigut bo, per tant, ja centrats en aquesta primera competició. Sí, és evident que no, com tu bé dius, és evident que no estem al nostre 100% de possibilitats, no? I si ho estiguéssim seria preocupant, no? Perquè realment no tocaria en aquests moments estar-ho i voldria dir que no ho estarem més endavant, no? Per tant, està clar que estem en plena línia ascendent, en plena progressió, i bé, la paradoxa de que serà disputant un títol, que com sempre tot títol ens fa molta il·lusió i volem revalidar aquesta temporada, aquesta Lliga Catalana, i la situació és la que és. Llavors, com t'acabo de dir, doncs, no és la volguda a nivell tècnic, però nosaltres hem d'estar tranquils amb nosaltres mateixos perquè hem complert a la perfecció tots els protocols mèdics i de salut, i en aquest sentit, doncs bé, centrats en aquesta il·lusió màxima ja en el primer títol, en aquest cas anar diumenge al Palau Blaugrana per intentar revalidar aquesta Lliga Catalana davant d'un gran equip com és el Cadí la Seu. Bé, no ho sé, cadascú coneix el seu estat del seu equip, no? Per tant, en aquest sentit, parlar de favoritismes no porta enlloc. Sí que les dades i l'estadística i la història recent indiquen que tots els derbis entre Girona i la Seu estan sent molt disputats, que estan sent partits de màxima tensió basquetbolística i de molta igualtat, i a partir d'aquí doncs, són derbis macos pel bàsquet català i que tant de bo es pugui tornar a veure un derbi com aquests el diumenge al Palau. Bé, Cadí la Seu és un equip totalment consolidat en la seva identitat i en la seva filosofia i manera de veure el bàsquet. Com a club Cedis és un històric que realment, amb aquesta clara personalitat marcada, es coneix sempre quina serà la seva manera de jugar i que volen, i que per tant, en aquest sentit, a més, conservant l'estaf tècnic i un bloc de jugadores, està clar que els trets aniran per aquí, no? A partir d'aquí ells també ens coneixen a nosaltres coneixem a ells, però amb aquest afegit que hi ha jugadores noves als dos costats, que segur que els respectius entrenadors intentarem que s'adaptin el més ràpid possible i que aportin aquest punt novedós a cadascun dels equips, no? Sí, el més important, com t'he dit, independentment de tot això, és ja no pensar en si el Cadí ha fet X amistosos, nosaltres no l'hem fet, però la situació és la que és la realitat, i amb aquesta realitat nosaltres anirem a guanyar el partit, que serà el primer objectiu. A partir d'aquí, efectivament, hi haurà els objectius de creixement i de construcció propis d'una temporada engegant-se, d'una pretemporada realitzant-se, i evidentment acabar amb bones sensacions, acabar amb coses ben fetes sempre és el nostre objectiu, però també hi haurà coses que segurament no sortin tan ben fetes o tan perfectes, i també serà bo per adonar-nos-en d'una manera encara més clara i més
palès en un partit i en aquest sentit seguir creixent i seguir entrenant, perquè per molt que es guanyés o que es perdés aquesta final de Lliga Catalana, com tu acabes de dir la mateixa pregunta, al cap de 6 dies disputarem una Supercopa.